extraordinària del... Bona nit de nou i dic que bona nit a tots i totes i benvinguts a la sessió plenària extraordinària del mes d'octubre. Benvinguts als regidors i regidores, secretari, interventor i, com no, a veïns i veïnes que esteu seguint segurament el ple des de casa vostra. Bona nit i tots i totes. Recordar que aquest ple és un ple extraordinari, per tant, quan finalitzi el torn d'intervencions no hi haurà preguntes, com és habitual en els plens ordinaris, i iniciaríem ara el ple amb l'ordre del dia. L'ordre del dia, el primer punt i únic punt, és el dictamen sobre l'aprovació provisional de la modificació d'ordenances fiscals per l'exercici 2021 i següents. Aquest punt l'exposarà el regidor d'Hisenda, el senyor Guillem Sánchez, del grup municipal socialista. Com vulgui, senyor Guillem Sánchez, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bon vespre a tots i també als que ens seguiu per YouTube. Bé, la modificació de les ordenances fiscals pel 2021 es divideix en tres eixos. Suport a l'economia local, fiscalitat verda i lluita contra l'emergència climàtica i suport al ciutadà. El primer eix, el suport a l'economia local, té un objectiu, que són seguir les directrius del Pla de Reactivació Socioeconòmica de Canovelles, que és recolzar amb totes les mesures fiscals possibles els comerciants, empresaris i autònoms perquè el 2021 la pressió fiscal es redueixi. Ajudar amb polítiques públiques actives a que ningú es quedi enrere. Promoure l'emprenedoria i la iniciativa econòmica com a pilar de la recuperació del teixit econòmic del municipi i donar suport als establiments de restauració del municipi. Les nostres propostes són la suspensió durant el 2021 de l'ordenança fiscal número 7, taxa per la prestació de serveis d'intervenció administrativa, on s'aconsegueix que qualsevol empresa o canovellí que vulgui iniciar una activitat no tingui que satisfer cap despesa amb l'Ajuntament. Això és la màxima facilitat per l'emprenedoria, amb un import estimat de 30.000 euros. Segon, la suspensió durant el 2021 de l'ordenança fiscal número 14, taxa per l'ocupació de terrenys públics amb taules i cadires. S'aconsegueix, en els moments actuals, fomentar l'activitat dels bars i restaurants a l'aire lliure, ja que suposa menys risc sanitari i reduir els costos que tenen, amb un import estimat de 60.000 euros. Aquesta reducció d'ingressos, però, s'ha de compensar amb un esforç col·lectiu per part de tots els canovellins i canovellines. Per fer-ho, proposem l'actualització de l'ordenança fiscal número 1, impost sobre béns immobles, un 2%. És una actualització que afecta més aquells que més tenen. És una actuació progressista que suposa un import estimat de 100.000 euros. Cal recordar que el rebut mitjà de l'IBI a Canovelles és d'aproximadament 350 euros i un increment del 2% suposa 7 euros anuals, que fraccionats en 4 vegades són 1,75 euros al rebut. El segon eix, fiscalitat verda i lluita contra l'emergència climàtica, amb els següents objectius. Implementar el Pla d'Actuació Municipal 2019-2023, on es preveuen actuacions tant en fiscalitat verda com en mesures que promoguin la reducció de residus i l'augment de recollida selectiva. Si volem un poble que recicli més i millor, a banda de les polítiques de conscienciació que es duen a terme, s'ha d'incentivar econòmicament. És per això que proposem les següents modificacions. Primer, la supressió de l'exempció vigent dels vehicles d'antiguitat superior a 25 anys que no tinguin la consideració d'històrics, a l'ordenança fiscal número 2, impost vehicles de tracció mecànica, on s'aconsegueix potenciar la renovació del parc de vehicles per més sostenibles. Tot i així, es mantenen també les bonificacions pels vehicles sostenibles i històrics. Segon, reforma de l'ordenança fiscal número 9, taxa per la prestació de serveis de gestió de residus municipals, en 4 sentits. S'augmenta de manera molt important les reduccions en la tarifa per les aportacions a la deixalleria municipal. Es redueixen el número d'aportacions mínimes mensuals que s'han de realitzar per obtenir la reducció del 20% de la tarifa, passant de 10 a 8 aportacions. Es dota de major progressivitat, incorporant la possibilitat d'obtenir una reducció del 10% amb 6 aportacions i del 15% amb 7 aportacions. Amb això aconseguirem premiar els comportaments mediambientalment responsables, ja que aquells que gaudeixin d'aquesta reducció acabaran pagant una taxa inferior a l'actual.
L'únic sistema per reduir el cost del servei és augmentar el percentatge de residus que es reciclen i, en conseqüència, el cost que s'ha de suportar per l'eliminació i tractament de la fracció rebuig. Per fer-ho, s'ha d'incentivar econòmicament el reciclatge i es proposa l'actualització dels imports base residencials un 10%, situant-se els pisos a 138 euros i les cases a 237 euros. Cal tenir en compte que la taxa s'estableix només pels serveis de recollida i tractament de les escombraries, no de la neteja viària de les places i carrers. I és una taxa que no s'ha modificat des del 2013. Per llei, hauríem de cobrir aquesta taxa al 100% del cost del servei, cosa que no fem. És a dir, només cobrim amb aquesta taxa el 67%. El 2020 vam recaptar prop de 900.000 euros i el cost és d'aproximadament 1.350.000 euros. Si es repercuteix als domicilis, hauria de ser un import de 228 euros, lluny de l'actualització que proposem. Encara estem 88 euros per sota del que s'hauria de pagar. També en aquesta taxa es proposa el fraccionament del rebut en 2 quotes, sense interessos per a aquells contribuents que tinguin domiciliat el seu pagament. I volem fer el sistema de comunicació entre deixalleria, ciutadà, ajuntament, que sigui més senzill i simple de la burocràcia que hi ha actualment per obtenir la bonificació. El tercer eix, que és suport al ciutadà. Els objectius de l'eix són facilitar la relació de l'administració amb els ciutadans i prestar un servei eficient i a cost zero en determinats tràmits essencials pel ciutadà. Proposem les següents modificacions. La revisió de l'ordenança fiscal 11, taxa per l'expedició de documents administratius, eliminant el cost de certificacions d'empadronament en el cens de població, certificats de convivència i residència, informes d'arrelament social i exempció de contracte de treball i l'entrega del plànol del municipi. També proposem la revisió de l'ordenança fiscal 19, taxa de la prestació de l'escola bressol municipal, eliminant 3 documents per accedir a l'atorgament de les reduccions, que són el títol de família nombrosa o monoparental, volant de convivència i el llibre de família. Amb l'aprovació de la modificació de les ordenances fiscals hem d'aconseguir una Canovelles més justa econòmicament, recolzant els comerciants, autònoms i empresaris perquè ningú es quedi enrere. Hem de facilitar l'emprenedoria i la creació de riquesa en aquests temps incerts. Volem una Canovelles més verda amb la màxima de qui menys contamina, menys paga. I volem un ajuntament més proper al ciutadà. Finalment, m'agradaria donar les gràcies als grups polítics de l'oposició per la bona entesa que hem mantingut durant les reunions prèvies i en especial a Ciutadans i Esquerra Republicana que han enriquit aquestes trobades. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Doncs passaríem paraula als diferents grups municipals. Començaríem pel senyor Roberto Carmany, del grup Ciutadans, si volgués dir alguna cosa. Sí, bona nit. Se m'escolta? Perfectament, Roberto. Vale. Bé, jo, donar primer de tot les gràcies al Guillem, en aquest cas l'equip de govern, però a la persona del Guillem per la predisposició que ha tingut amb mi i amb el nostre grup municipal de Ciutadans per parlar i perquè, en cas que volguessin fer alguna aportació, la féssim i la veritat que vam tindre una reunió molt amena, molt ràpida, perquè ens vam entendre molt ràpid. Jo seré molt breu. Nosaltres, ja d'entrada ho dic, donarem suport a aquestes ordenances. Nosaltres creiem que la proposta o les propostes del suport a l'economia local és el que s'ha de fer a dia d'avui, és a dir, el que hem de fer és intentar reactivar o ajudar a reactivar el petit comerç, la petita i mitjana empresa, l'autònom, que al final són els que realment estan patint tota aquesta situació, sense anar més lluny, a partir de demà o a partir d'aquest cap de setmana, bars i restaurants un altre cop tancats, hostaleria, vull dir, això pot arribar a ser, ja és molt greu, però no veiem, de moment no es veu la llum al fons del túnel, i per tant, tot el que sigui incentivar i tot el que sigui suprimir taxes per donar facilitats a tot aquest col·lectiu, doncs nosaltres evidentment ho veiem totalment positiu i és el que s'ha de fer ara mateix. Per altra banda, és evident, tot el que es perd per una part s'ha de recuperar per una altra. Els diners no creixen com els rovellons, vull dir, els diners d'una manera o una altra s'han de recuperar. Per tant, veiem lògica l'actualització d'aquest 2% de l'IBI perquè
Primera, que és, com ha dit el Guillem, és un impost. Per mi és el més just, no? Perquè al final pagues pel que tens. I a més, és un impost que es dilueix amb tota la, per dir-ho d'alguna manera, amb tota la població. Per tant, l'augment d'aquest 2% està fora de lloc de fer qualsevol tipus de populisme. Estem parlant d'un euro i pico per cada rebut i 7 euros a l'any. I, per tant, al final, entre tots, el que hem de fer és una manera molt petita pel ciutadà per ajudar a reactivar també l'economia perquè hi hagi altres col·lectius que es beneficiïn a l'hora de tindre que pagar taxes. Nosaltres, en termes generals, estem d'acord amb aquesta proposta d'ordenances fiscals i, per tant, no m'allargaré molt més. Dius que moltes gràcies per haver comptat amb nosaltres i nosaltres votarem a favor. Moltes gràcies, Roberto. Passarem la paraula a l'Ester o la Mari. La Mari i l'Ester de Podem. Endavant, Mari. Sí. Gracias, señor alcalde. Buenas noches a todas y a todos los presentes y a las personas que nos acompañan telemáticamente. Querría empezar esta intervención diciendo que como oposición responsable nos ofrecemos a cooperar y así lo hemos demostrado en los momentos en que la unidad debe ser ejemplo, donde no hay luchas partidistas sino entendimiento. Pero cooperar es un diálogo de todas las bandas. No podemos quedarnos quietas y solo aplaudir cuando tenemos propuestas que queremos presentar. Para eso, para proponer. No se te oye muy bien. No sé si soy yo el que tengo problemas o el resto. Sí. No lo sé. ¿Puedes repetir otra vez? No se oye bien, Mari, se te oye entrecortada. ¿Puedes repetir otra vez? Vale. ¿Empiezo desde el principio? ¿No se ha oído nada? ¿Se oye mejor? Sí, sí. Vale. Bueno, quería agradecer el turno de palabra, daros las buenas noches a todos y a los que nos ven. Y empezar diciendo que seguimos teniendo problemas. No sé si ¿Sí? la Esther puede ayudarte o a ver cómo podríamos hacer para... A ver, miro de conectar con el móvil, ¿me esperáis un segundo? Esperamos un minuto, sí, mejor porque para solucionarlo. Sí. Vale. Mientras tanto, no sé si... Creo que había algún problema también con tema del directo y se estaba también solucionando. Vale. ¿Sabes, Esther, si entra pronto? Hola, buenas noches. Bueno, si ella tuviera problemas de comunicación, pues ya lo leería yo, pero... Ya entra. Creo que ya está entrando. Perfecto, ya entra la Mari. Perfecto. Andaban. Mari, cuando quieras. Hola. Adelante, Mari. Ahora sí. ¿Se me oye bien? Esperemos que sí. Vale, vuelvo a empezar. Lo siento por los problemas técnicos. Bueno, quería empezar esta intervención diciendo que como oposición responsable nos ofrecemos a cooperar y así lo hemos demostrado en los momentos en que la unidad debe ser ejemplo, donde no hay luchas partidistas sino entendimiento. Pero cooperar es un diálogo a todas las bandas. No podemos quedarnos quietas y solo aplaudir sus medidas cuando tenemos propuestas que queremos presentar. Y estamos aquí para eso, para proponer. No necesitan nuestro voto para sus medidas, somos conscientes.
pero apostamos, y más en situaciones de crisis como en la que estamos, en generar el mayor consenso posible. Seguiremos tendiendo la mano, como dijimos y hemos hecho desde que recogimos nuestra acta de regidora, pero también seguiremos defendiendo el trabajo que hacemos, como nos hemos comprometido y como es nuestra obligación. Para este pleno extraordinario de ordenanzas fiscales, nos citaron 2 días antes de la comisión informativa para explicarnos las modificaciones. Y aunque excusaron la celeridad y los tiempos, esto ha llevado a que no hayamos tenido posibilidad de presentarles ninguna propuesta como era habitual cada año. Sí lo hicimos en el plan de reactivación socioeconómica y vemos reflejadas aquí algunas de ellas. Aún así, aplaudimos que hayan tenido en cuenta una de las propuestas que les hemos trasladado en años anteriores, de no cobrar por la emisión de certificados de empadronamiento y convivencia, entre otros documentos. También celebramos que hayan coincidido y tengan en cuenta la propuesta que hicimos, la propuesta que hicimos en el plan de reactivación socioeconómica de no cobrar el 100% de la tasa de terrazas para bares y restaurantes y que se haya incluido. Nos parece bien que suspendan la tasa de la ordenanza fiscal número 7 por la prestación de servicios de intervención administrativa en las actividades. Que se agilicen los trámites para beneficios fiscales en la tasa de escolas Bressol en cuanto a la presentación de documentación. Encontramos que es un acierto, aunque en este último punto les propusimos también, con el plan de reactivación socioeconómica, que para las reducciones de cuota escola Bressol se tuviese en cuenta la situación económica más reciente del núcleo familiar y no la renta del ejercicio anterior como se viene haciendo, pues reflejaría mejor la situación de las familias que se hayan visto afectadas por despidos o ERTEs debido a la pandemia. Por el contrario, no podemos estar de acuerdo en la propuesta para el IBI, ya que año tras año les proponemos su revisión a la baja. Y este año, debido a la situación excepcional, no solo no lo bajan, sino que lo vuelven a subir. Hubiésemos esperado como mínimo que se congelase. Nos dirán que la incidencia en el recibo es mínima, pero volvemos a decirles que tenemos una de las cuotas más altas del Vallés Oriental. Tampoco estamos de acuerdo con la subida del 10% en la tasa de residuos. Nos han explicado que ha habido un incremento por parte del consorcio de residuos debido a varios factores, como son la inversión que se ha tenido que hacer por la COVID o la actualización de maquinaria y equipos que estaban quedando anticuados, pero también estamos pagando la mala gestión que ha habido por parte del consorcio durante los últimos años y que se puso de manifiesto en la auditoría realizada en 2011 y de la que tuvimos conocimiento en 2016, lo que ha repercutido en todos los municipios de la comarca que estamos adscritos. En estas auditorías señalaban la poca transparencia del consorcio, por lo que presentamos una moción que se aprobó en pleno para que se cumplieran las leyes de transparencia, aún hoy con algunas carencias. Otros de los problemas que se detectó en las auditorías era que no se estaban cumpliendo las leyes de contratación pública y se estaban contratando personal, comprando maquinaria y encargando servicios a dedo, sin los correspondientes procesos públicos. En enero de este año, además, se ha sabido que la Sindicatura de Comptas ha detectado una falta de control interno que ha permitido que durante varios años un empleado del consorcio malversara hasta 48.000 euros. Por otra parte, también estamos pagando un incremento de 54.000 euros por la subida de costes del nuevo servicio de recogido de basuras, contra el cual este grupo municipal ya se ha mostrado en contra anteriormente, ya que seguimos creyendo que la remunicipalización del servicio sería más beneficioso que la externalización. Y finalmente estamos repercutiendo en el recibo la falta de reciclaje, que es una de nuestras asignaturas pendientes, siendo uno de los municipios que menos recicla, algo sobre lo que deberemos seguir incidiendo para corregirlo. El Consorcio de Residuos del Vallés Oriental ha emitido un nuevo sobrecoste a los municipios que hay que asumir como municipio adscrito, pero encontramos que la repercusión directa de un 10% en el recibo, aunque se fraccione el pago, es excesiva y hubiésemos propuesto alternativas como, por ejemplo, una subida progresiva basada en las rentas, como les comentamos en la comisión informativa y se va a hacer en otros municipios como Mollet. Por todo lo expuesto y pese a las medidas que hemos compartido o las que aplaudimos, el incremento de la cuota del IBI y en la cuota de escombrarías nos va a llevar a abstenernos. Muchas gracias. Muchas gracias, Mari. I passarem la paraula a Joan o Àsia. Endavant, Joan, quan vulguis. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies a tothom, aquí als regidors presents i a la gent que ens està escoltant via telemàtica. Bé, des del grup d'Esquerra Republicana, la nostra valoració, primer una reflexió. Poc ens podíem esperar, encara no fa 9 mesos, de la situació que ens trobem actualment.
per culpa d'un ésser minúscul, doncs un virus, estem en una situació d'una pandèmia que posa en qüestió la sanitat, l'economia i els serveis socials. Una pandèmia que en qüestió de dies, en qüestió d'hores, canvien totes les perspectives i totes les opcions que tenim sobre la taula, canvis constants. I som els municipis i els ajuntaments, en aquest cas, els que estem al front, en primera línia, per fer front a aquesta situació i som els que tenim els impactes més importants. Per tant, nosaltres creiem que ara més que mai són necessàries polítiques socialdemòcrates que ajudin a afavorir el repartiment i que aquesta crisi no la paguin els de sempre, com la crisi del 2008. Pensem que és necessari i és urgent que governs i oposició fem tots un exercici de responsabilitat i treballem per intentar fer tot el possible perquè aquesta situació constantment canviant sigui el menys impactant per la nostra ciutadania. En el tema de les ordenances fiscals, les converses que hem tingut amb l'equip de govern hem coincidit en el diagnòstic de la situació i en les mesures a adoptar i en els 3 eixos principals que ha explicat el Guillem, el tema d'afavorir l'economia productiva del municipi, ajudant-la en aquesta situació tan difícil, el tema de l'economia verda, que creiem que és fonamental potenciar, i el tema de facilitar una administració més propera a la ciutadania. Aquests 3 eixos són els que a nosaltres ens fan dir que votarem que sí a aquestes ordenances fiscals perquè pensem que les mesures que s'han adoptat, quan el nostre grup municipal hi hem pogut participar, cosa que agraïm a l'equip de govern, la nostra participació, creiem que són importants per ajudar a intentar mitigar les conseqüències d'aquesta situació que, com he dit abans, són canviants i no sabem què ens podem trobar dintre els propers mesos. I això ho fem extensible en el proper debat de pressupostos, que reiterem que des del grup municipal d'Esquerra hem estat i seguirem sent una oposició constructiva i en aquests moments de dificultat pensem que cal tots anar a la mateixa direcció. Lamentablement, la política a altres nivells no dona exemples del que s'estan fent als ajuntaments. Per tant, el nostre vot serà afirmatiu i agrair a l'equip de govern i al grup municipal socialista per deixar-nos participar i per incloure propostes nostres a les ordenances fiscals. Gràcies. Gràcies, Joan, també per el teu comentari. No sé, Guillem, si hi hagués alguna cosa endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde. Només m'agradaria dir 3 coses. En primer lloc, m'agradaria reiterar les gràcies a Ciutadans i a Esquerra Republicana per les seves aportacions, que sens dubte han enriquit aquestes ordenances fiscals. En segon lloc, com a equip de govern, seguim i seguirem les directrius marcades pel senyor alcalde. Diàleg, mà estesa i transparència. I és per això que tornarem a convocar una ronda de reunions amb vosaltres per tractar els pressupostos de la corporació del 2021. I, per últim, seguim i seguirem les directrius del Pla d'Actuació Municipal i del Pla de Reactivació Socioeconòmica de Canovelles, amb el màxim grau d'autoexigència i responsabilitat. No fem volar coloms i intentem fer la vida una mica més agradable a les canovellines i canovellins que ho estan passant pitjor. I ho fem els 12 membres de l'equip de govern, cadascú de nosaltres deixant-nos la pell per Canovelles. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Doncs hauríem de dictaminar. Jo, abans de dictaminar, també dir que ha hagut un petit problema amb el directe del YouTube durant la transmissió de la part exponencial de tots els grups,
però aquelles persones que ens estan veient ara mateix a través de les xarxes socials, de YouTube, dir que es tornarà a penjar tota la sessió una altra vegada per si algunes persones estiguessin interessats. Ha hagut un petit problema, m'avisaven des dels serveis informàtics, però que sàpiguen aquelles persones que ens estan veient que podrem recuperar aquestes imatges més endarrere. Doncs passaríem a dictaminar la proposta, secretari. Passem amb alçada a votar. Vots a favor de les ordenances fiscals? S'aprova la proposta per 15 vots a favor, 12 del grup municipal socialista, 2 del grup municipal Esquerra Republicana de Catalunya i un del grup municipal de Ciutadans. Abstencions? 2 vots del grup municipal en Comú Podem. I no hi hauria, per tant, no hi hauria cap vot en contra. Doncs ara sí, passaríem, diguem, a finalitzar aquest ple i dir sobretot que dir-vos que les ordenances fiscals arriben en un moment clau, com deia el senyor Tosset, que en un moment complicat per tots i totes, i es tracta d'un ple, important per tots els veïns i veïnes de Canovelles, aquest ple d'ordenances fiscals que determina la política fiscal que hem d'aplicar l'any vinent i, per tant, també determina els aspectes econòmics que ens afecten a tots els veïns i a les veïnes que vivim a Canovelles. Cal que siguem conscients que les administracions locals no tenen recursos indefinits, com bé deia també el senyor Roberto Carmany, o sigui, d'algun lloc han de sortir els diners, no? I al final un ajuntament és com una casa o com una comunitat de veïns. Cal disposar d'uns ingressos per poder tenir recursos per seguir fent funcionar el nostre municipi. Els impostos i les taxes que paguem els veïns serveixen per garantir aquests serveis públics. I quines millors indicadors tenim, per exemple, perquè siguin justes els impostos a través, per exemple, de l'IBI. Qui més té, més paga. Sempre s'ha dit així. La qüestió és determinar com i de quina manera distribuïm aquests impostos. Qui paga i per què es paga. Podríem fer, com dèiem, i s'ha tret aquí molta demagògia, que s'han pujat els impostos, que s'han pujat escombraries, que s'han pujat l'IBI, però l'equip de govern ha treballat de manera molt curosa per fer que aquestes ordenances no perjudiqui a cap veí i no fer que la pujada que es proposa no pugui ser assumible. En tot cas, no hem d'anar que faci malament a cap família. Hem de tenir en compte també que tindrem també especial cura a aquelles persones que tinguin dificultats econòmiques en segons quins impostos, com sempre han fet, i sempre s'ha tractat d'una manera individualitzada. En aquest sentit, l'equip de govern ha treballat per intentar fer una política fiscal justa, com deia el regidor senyor Guillem Sánchez, verda i progressiva. I ho ha fet reduint i facilitant el pagament d'impostos al comerç local, perquè ara toca ajudar el nostre teixit productiu, que ho està passant malament. Augmentant impostos progressius. Com dèiem, qui més té, més paga. Intentar bonificar aquelles persones que reciclen i penalitzar aquelles que ho fan malament. I eliminant algunes taxes, també recollint les propostes, per exemple, que s'havien portat a terme per part del Comú Podem, com és els temes de la relació amb l'administració. I des d'aquí vull agrair la feina feta de l'equip de govern i també als grups de l'oposició que han mostrat la predisposició a les reunions prèvies, aportant idees per enriquir aquest debat d'ordenances. I ho dic perquè cal treballar plegats, ara més que mai, en la situació que ens trobem. També voldria agrair en primera persona al regidor d'Hisenda per la feina feta, per la feina feta amb els grups de l'oposició, per l'explicació que ha realitzat i així com tot aquest treball que s'ha fet d'ordenances. Com no, a l'interventor i a tot l'equip d'Hisenda per la feina realitzada per poder tirar endavant aquest ple d'ordenances. També voldria anunciar que s'està estudiant un nou pla de xoc, a part del que estem portant a terme, per oferir noves línies d'ajuts a aquells sectors que estan patint les conseqüències de la Covid, com són el sector de la restauració, comerciants i autònoms, i així també treballar ajuts i línies per la contractació per persones aturades o plans d'ocupació, sent l'eina, les ordenances fiscals, per assolir aquests recursos i poder ajudar a sortir de la crisi dels sectors que he mencionat. O sigui, les ordenances fiscals és l'eina que permet ajudar aquells que tenen més dificultat
i és l'eina més justa per repartir la riquesa. Com sabeu, d'aquí unes hores, cap a les 12 o 1 de la nit, està previst que entrin en vigor unes mesures més estrictes que les actuals a tot Catalunya, a través de la Covid. S'obliga a bars i a restaurants a tancar i només podran fer servir segons quins serveis, com és el tema del menjar per emportar. Es redueix un 30% l'aforament a comerços. Es prohibeixen trobades de més de 6 persones i som conscients, i som molt conscients, que aquestes mesures afectaran una altra vegada el nostre teixit productiu, en especial hostaleria, bars i restaurants, i, com no, comerç local. És per això que no m'agradaria acabar el ple sense expressar la meva preocupació tant per la situació sanitària, que, sens dubte, està empitjorant, com per la crisi econòmica que està provocant aquesta pandèmia. Des de l'Ajuntament estem posant i posarem tots els esforços per intentar garantir la seguretat de les persones i alhora pal·liar aquesta situació. També informar que avui s'ha creat una taula de seguretat amb diferents agents socials, des dels Mossos d'Esquadra, policia local, agents socials de serveis socials o des de ciutadania, amb les regidories de serveis a les persones i la regidoria de convivència i alcaldia. Amb aquesta taula es preveu treballar no només la seguretat, sinó altres tipus d'inquietuds, i contacte amb col·lectius, amb entitats, amb associacions, amb comerciants, amb totes les preocupacions que el nostre municipi puguin recollir per portar-les a la taula i treballar-la. I no serà tampoc, com també deia el senyor Guillem, no serà fer volar coloms, serà treballar per tenir una Canovelles més cívica, una Canovelles més educada i una Canovelles amb una perspectiva de futur feta per tots i totes. Per últim, m'agradaria transmetre un missatge a la ciutadania de compromís i corresponsabilitat. Fem-ho bé. Fem-ho bé. Limitem els desplaçaments, reduïm l'activitat social i limitem el contacte amb persones que integren el grup de convivència habitual. Hem d'aconseguir reduir el nombre de contagis per tal de tornar el més aviat possible a la normalitat. Hem de tenir en compte que no podem tornar a quedar-nos a casa, perquè farem molt mal a la nostra economia. Hem de fer-ho per les persones vulnerables també que tenim al nostre voltant, també pels negocis, com dèiem, del nostre poble, que es mereixen poder tornar a obrir i tenir una altra vegada unes perspectives de futur com les que tenien abans de la Covid. Dit això, només m'agradaria donar-vos les gràcies a tots i totes i dir-vos que tingueu una bona nit i que s'aixecaria la sessió. Moltes gràcies.